L'alcalde diu, bueno, si no ens entenem farem un auditori més gran a fora amb un terreny municipal. És a dir, em sembla que el que s'ha de fer és treballar per arribar al consens amb les dues entitats. Com he dit una mica, sembla que vagi més lent que la Renfe, o sigui, no, a l'hora de prendre les decisions li costa, a l'hora d'apretar el botó li costa. A mi em sembla que de la manera que estava encarat el tema de l'Ateneu portem 2 anys que no s'hagi tancat un acord amb la Junta, o una de dues, o és que no es posen d'acord perquè no ho sabem, o és que la cosa se'ls hi complica o no són capaços d'arribar a aquest acord, no? Haurem d'agafar un altre rol i empènyer aquest govern, igual que aquesta mateixa proposta. Avui mateix l'hem entrat la proposta a la Generalitat de Catalunya, al Parlament, perquè doncs, des del Parlament també intentar fer la força a veure si trobem alguna subvenció també i que ajudin a pagar la responsabilitat de l'equip de govern de Junts va ser d'1 any sobre aquest camp de futbol i ara ja porta 2 anys. I els retalls finals, com per exemple el tema que suposo que sortirà a la propera comissió, el tema de la gespa que s'ha fet pel camp de futbol 7, vull dir, jo em penso que és temerari de la manera que està. Diu l'alcalde, diu que no hem paït el pacte, tranquil, que el pacte nosaltres l'hem paït, nosaltres sabíem on anàvem, sabíem on no volíem anar, amb unes enredades als últims moments, que no volíem tornar a ser, per tant volíem posar les coses clares, no va poder ser, assumiu el paper a l'oposició tranquil·lament, hem intentat, ell diu que no, però proposar coses, el que passa que està clar que és un govern que té por, és un govern amb por, poruc, vivim d'una realitat i crec que la majoria del Penedès volem seguir vivint d'aquesta realitat, en un món del vi que, repeteixo, estem en el millor moment, amb la millor qualitat, amb el millor dels nostres productes i és el moment que estem una mica més tambalejant, per dir-ho amb una certa inestabilitat.